Què tal? T'hem portat una cosa. T'hem portat un llibre de Sant Jordi. És que te l'hem dedicat. Mira. Molta il·lusió. Molta, veus? El Quim. Amb carinyo. Què et sembla? Això qui ho ha fet? Això, mira, els dibuixos... L'hem fet tots dos. Passem, si no et molesta? No, Si tu un llibre m'agrada d'aquests... molt Sant Jordi. T'agrada Sant Jordi? Sí. Doncs t'agradarà el llibre. T'agradarà el llibre, sí senyor. Sí. A veure. És la fa... No suporto les fatxes. No, suporto les fatxes. Una mica fatxes. Ostres, però que ja... Ai! M'ha caigut. Qui ha fet aquesta de dibuixos? Jo? Tu el malet? L'editorial. Sí, I el text aquest, què és? És un crossover, Quim. És un... Sí.